El títol de 10 viatges pel bus urbà de Cardedeu serà gratuït per a una part dels jubilats. L'Ajuntament de Cardedeu subvencionarà el 100% del preu per a aquells que cobrin una paga igual o inferior al salari mínim interprofessional. Els jubilats ja tenien fins ara l'abonament de 10 viatges al preu de 2 en 25 euros, quan la T10 d'una zona té un preu habitual de 10,30. en 30. Ara aquests del primer any, del 2012, i el, o sigui, el 2013, hi ha uns 1.200 uh, usuaris que, que es van bonificar, o sigui, que es van beneficiar d'aquest tiquet del 2025. Si aquest hi hem d'afegir doncs, uh, aquests jubilats que, que no, no pagaran i tampoc deixaran de pagar el del 2025, doncs potser seran uns mil més. Ja el 2012 l'Ajuntament va engegar les ajudes del TC10 per jubilats, aturats, disminuïts i estudiants que haguessin de desplaçar-se al no haver obtingut la primera opció de centre d'educació. Aquesta nova ajuda tindrà un cost de 15.000 euros anuals per l'ajuntament. El pressupost del 2014 per al bus urbà de Cardedeu, resumint tot el seu servei, és de més de 130.000 euros, un servei que l'any passat va fer servir gairebé 17.000 usuaris.